A tot Catalunya hauria de ploure 500 litres per metre quadrat per revertir l'actual estat de sequera. Una sequera que, en general, és la pitjor mai registrada. Tot i això, a les Terres de l'Ebre i a la Conca de l'Ebre va ser pitjor la que va afectar entre els anys 2005 i 2008. De fet, al territori, tenint en compte la precipitació acumulada entre el novembre del 2020 i l'octubre del 2023, ha estat força desigual. Mentre que al nord de la Terra Alta i la Ribera d'Ebre han caigut només 1.000 litres per metre quadrat, al Parc Natural dels Ports la pluja ha estat superior, fins a 3.000 litres per metre quadrat. Comparant-ho amb la mitjana climàtica, fins i tot ha plogut més, tot i que també es tenen en compte les pluges extremes que han afectat sobretot la comarca del Montsià. La sequera anterior del 2005 va afectar greument la Conca de l'Ebre. En canvi, l'actual l'està patint més les conques internes. De moment, encara el rècord l'ostenta l'anterior sequera, la del 2005-2008. Us deia abans que això és una diferència important respecte a aquell episodi en què va afectar sobretot les conques de la Txell, en canvi ara són les conques internes les que ho estan patint més. De fet, a dia d'avui, els embassaments a les conques internes sabeu que estan al voltant del 18% i en canvi les de la Txell estan entorn del 30 i escaig. La unitat hidrogràfica del riu Sénia també seria una excepció a tot el país, ja que presenta unes dades més positives. Això seria a causa de diversos episodis significatius de precipitació en els últims dos anys. Destacar que aquest riu, doncs, després se'n va cap al País Valencià, però el volem ens serveix molt per veure que precisament aquí la quantitat de pluja que ha rebut és molt més important que no pas a la de les conques internes de Catalunya o també a la resta de les de la Confederació de la Txell. D'altra banda, la unitat territorial del Baix Ebre ja ha sortit en els darrers dies de la situació d'emergència. Segons la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, les reserves d'aigua s'han vist afavorides a causa dels temporals de les darreres setmanes. De fet, entitats ambientalistes ja temen que se torni a posar damunt la taula la interconnexió de xarxes o el fet de portar aigua de l'Ebre a Barcelona. Ja comença en l'ambient a parlar-se de la interconnexió de xarxes i de la possibilitat d'enviar aigua de l'Ebre a Barcelona o a on siga. I de moment el Servei Meteorològic de Catalunya no és optimista amb les previsions de pluges, ja que a curt i a mitjà termini no se preveuen episodis generosos d'aigua.